Jo pensava que havia vingut avui a parlar de ginebra, de gin tònics, i no m'he trobat amb això, amb aquesta arrel tan lletja, però tan aromàtica, el gingebre. Benvinguts una setmana més a On Trobar-ho! Avui us explicarem on trobar gingebre. Comencem el nostre recompte. Número 1! Amb el número 1 trobem gingebre a l'Índia. És originari d'allà i per això es fan servir a tot arreu. Gingebre al pollastre, al te, a les postres, gingebre everywhere. Número 2! Amb el número 2 trobarem gingebre a l'arboristeria. Perquè el gingebre és antiinflamatori, antioxidant, antiulcerós, és antitot. Número 3! Amb el número 3 trobarem gingebre al Nadal, perquè aquesta galeta en forma d'homenet bufó és l'home de gingebre, un dolç típic nadalenc. Número 4! Amb el número 4 trobarem gingebre a la guantera del cotxe. Com? Sí, perquè serveix com a remei infal·lible per evitar els marejos en els viatges. Número 5! Amb el número 5 trobarem gingebre a totes les punyeteres llistes de superaliments. El gingebre té moltes propietats. És molt aromàtica, té propietats medicinals, analgèsiques, antitrombòtiques, digestives. Ho té tot. També diuen que té propietats cremagreixos. I no sé si els nutricionistes no em matarien si em senten dir això. Georgina Hernando, acabo de dir que el gingebre té propietats cremagreixos, que no ho dic jo, ho diu Paula Echevarría, que té més autoritat, molta més autoritat que jo amb tot això. Evidentment, no es pot dir que tingui unes propietats cremagreixos, sinó nosaltres, els nutricionistes, no ens guanyaríem bé la vida. Bueno, se'n diu que té propietats antitrombòtiques, antiinflamatòries, antibacterianes. Podríem dir llavors que és un superaliment o no t'agrada gaire aquesta paraula? Ja saps que a mi aquesta paraula no m'agrada gens, perquè no té res que no tingui un altre aliment. Per exemple? Amb l'all. L'all ens aporta hidrat de carboni igual que el gingebre. Ens aporta proteïna igual que el gingebre. També té propietats antiinflamatòries, antibacterianes. I a més l'all és de proximitat, que aquí tenim alls de Banyoles, no? Correcte. Com Va. Aquest, per exemple. Jo saps que confio molt més en tu que en Paula Echevarría, però hem de fer el test. Vinga, fem. Vinga. Match o swipe. El gingebre té propietats antibiòtiques. I l'all? Sí. El gingebre, diuen, té propietats afrodisíaques. I l'all? Bueno, també. El gingebre té moltes proteïnes. I l'all? Sí. El gingebre té també carbohidrats. I l'all? Sí. El gingebre no et protegeix contra els vampirs. L'all? Bueno, si els vampirs existeixen, probablement sí. Estem al Mercat del Ninot de Barcelona, a la parada dels pagesots de collita pròpia, i hem vingut a parlar amb la Montse sobre alls. És un all morat, Com? no és blanc, és un all que pica més. I És un all que pica més perquè és de Banyoles. Aquest concretament, d'aquesta safata, és de Banyoles, és no? de Banyoles, però no pica més perquè sigui de Banyoles, És sinó un perquè és la senyor varietat de l'all, l'all morat. L'all El morat, blanc és més suau i no té tantes propietats. i ara hem de mirar què diu la butxaca de tot això. La butxaca ens diu que 250 grams d'alls costen 1,60 aproximadament i 250 la mateixa quantitat de gingebre sobre uns 4 euros. Què vol dir això? Que nosaltres, a What the Food, apostem sempre pel producte de proximitat i de temporada. Alls de Banyoles, en aquest cas. Benvinguts una setmana més a On Trobar-ho! Avui us expliquem on trobar l'all. Comencem el nostre recompte. Número 1! Amb el número 1 trobarem all a Kirguizistan. Kirguizistan, de veritat? Doncs sí, sembla que és el seu país d'origen, a l'Àsia Central. Número 2! Amb el número 2 trobem all a la cuina. Forma part de la nostra cultura culinària i els seus usos són infinits. Número 3! Amb el número 3 trobem all a... de debò? Kirguizistan? Algú pot comprovar que aquest país existeix realment? Número 4! Amb el número 4 trobem all a Banyoles, perquè cultiven una varietat pròpia del pla d'estany amb segle i mig de tradició, de carn blanca i pell exterior vermellosa. Es caracteritza per no tenir un gust tan agressiu i per això és deliciós.
Bé, mira, si alguna cosa t'ha de quedar clara és que l'all és originari de Kirguizistan. I l'all més gustós de tot és el de Banyoles, d'acord? Vinga, i fins aquí on trobar-ho. Ens veiem la setmana vinent, ja saps on trobar-nos. Kirguizistan. És que mare meva.